afortunadament hem aconseguit que la voluntat que des del govern valencià havia hagut demostrada d'aprovar un decret que centralitzara totes les competències en dos aspectes tremendament importants per al nostre territori, com és l'esport i el turisme, hem aconseguit que separara, hem aconseguit que s'obrira un espai de diàleg, un espai de consens, que crec que és tremendament positiu, per a lograr el que els ciutadans ens demanen, que és que no dupliquem competències, que cada un faci el que millor sàpiga fer, el que millor pugui fer, però que aquesta força que el govern autonòmic pot tindre per arribar a les altes esferes on el millor des de l'àmbit provincial no és possible arribar, és clarament complementària amb la fortalesa que té el govern provincial d'arribar a l'últim racó on mai el govern autonòmic pot arribar. El saber treballar amb visió de lluny, però des de prop, amb saber treballar aquesta complementarietat que cada un pugui fer el que millor sap fer, deu de ser el camí del futur i no, des de luego, la imposició d'un centralisme que pretén prendre decisions cada dia més lluny del que ens afecta més prop.